Bueno, ja començarem a pujar. A partir d'aquesta rodona d'aquí, això comença, Espera, això de l'inglès. Va, el pelotón. Vinga, pelotón de los torpes, Sí. Per què que hi ha la Piti que anava primera sempre? Tu. Escolta, cuita-la. Sí, n'hi ha pas qui d'això, És molt i molt i molt maco, Està preciosíssim, Però anem massa ràpids. Ja afluixarem després. Fa patir, Josep? No. Mira que t'ha agradat aquest corriol, Helena? Ai, molt, És que jo sabia que t'agradaria, li he dit a en Lluís, Sí. Vaya foto. Ei, Irene, hola! Tira, Trini. Va, Trini, me cago en Déu. Vinga, ale. Roda tu. Vinga, fins allà baix, tu. Adéu. Ei, bon dia. Sí. Mira, ja veureu qui ens ha ajagut. Ja ho veuràs. Res de llit de folgueres. No, espines, directe. Directes cap al corriol, ara. D'entrada... Sí, home, està preciós això del panier. A punt? Ja me l'has tirat? Xufem. És maco això, Filmant. Bueno, mira, si ningú fa mal, havia de ser primera. Això és el barranc de l'Infern, Josep. Hòstia, és preciós, Ai, de fer una cara de pollo. Vols que te faci una? Molt maca, Tira. Quiro, vols que te faci? Sí, ara aquí a l'altre cantó. No. Però, Lluís, hem de travessar això d'aquí davant, Però ho farem per un altre perquè diu que si no no tindrem temps. surts de zero, Les 11 i encara no anem. Ella ja sabes que no vaig seguint, que puc i prou. Deu haver-hi pedres aquí davant, no? Vaya foto de Cadaqués,
Vale, vale, molt bé. És que això, Josep, s'ha de deixar seguit. Sí. Perquè si para ja l'has fotut. Si para ja està, no, ja no arranques aquí. Molt bé, Helena. Ara què fem? Agafar la carretera asfaltada, diuen, em sembla. Què? A tota pastilla, sense pietat, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Anem allà al lavabo, si voleu, Ja la veu? Bueno, sí. Hòstia, quin art, Quin art. Sí. M'ho he pensat. Maca aquesta baixadeta. Sí. Ojo, però tens de frenar una mica. Última? No, guapo. Qui quedava? Hi ha la Montse, Ah, no sé què més hi ha. Oh, qué día. Per estar banyada, estirada a la platja. ja està, ja no venen aquí darrere meu, ja està. Sí. A veure, aquesta gent d'allà al pavelló me van demanar que entréssim d'un a un. No, van dir, no vingueu ara una de davant. No, ja ho vaig dir jo. Vaig dir l'altre vestidor. eh?